Pràctica. Un lloc en calma, sota un mar tempestuós, facilitada per Marta Casaramona. Trobaràs més àudios i recursos a la web de animamindfulness.cat. Per fer aquesta pràctica, estira't panxa amunt en un lloc tranquil i còmode. I abans d'adoptar la postura en quietud, potser pots aprofitar per estirar la teva zona lumbar, portant els genolls en direcció al pit i balancejant-te cap a un costat i l'altre. O estirar la columna vertebral, passant els braços per darrere el cap i estirant les cames al màxim, fent espai entre les teves vèrtebres. I després sí, busca la teva postura estirada, potser remenant les espatlles per enfonsar-te una mica més encara, deixant que les cames estiguin obertes i els peus caiguin en fora, els braços estirats al costat del tronc, amb els palmells de les mans mirant amunt si estàs còmode. I simplement gaudeix per uns instants de la sensació tan agradable d'estar estirat, de la fermesa del terra que et sosté, sense que hagis de fer cap esforç, de la temperatura i protecció que t'ofereix la roba, de la possibilitat de fer algunes respiracions més profundes, sense haver-te d'ocupar de res més ara mateix. Gaudeix. I després, assegura't que no queda cap tensió innecessària al teu cos. Repassa des del front en avall i amb cada exhalació suavitza la zona del cos amb consciència, afluixant el front, la musculatura al voltant dels ulls, els teus pòmuls, la mandíbula i l'interior de la boca, les teves espatlles, els braços, les mans, els dits, el tronc i l'esquena, el teu ventre, assegurant-te que s'infla lliurement, les cuixes, la part baixa de les cames i els peus. Nota com pesa el teu cos. I fes un parell de respiracions més profundes mentre et vas preparant per una visualització que ens ajudi a treballar el nostre refugi intern. I la invitació és a que visualitzis una barca ancorada en un port profund. Pot ser un port natural i bonic, com els de la Costa Brava, o el que aparegui en la teva ment. Deixa que la imatge de la barca es vagi fent vívida en la teva imaginació, visualitzant els detalls de la barca i el paisatge. Fa un bon dia i l'aigua és tranquil·la. Però de sobte el temps canvia. Apareixen núvols foscos, es va aixecant un vent violent
i les onades s'agiten colpejant la barca. Nota com la tempesta s'intensifica amb vents forts, pluja torrencial i onades enormes que sacsegen la barca. Ara imagina que pots baixar per sota de la tempesta, potser preparat amb equip de submarinisme, i pots portar la teva consciència fins a l'àncora de la barca que descansa al fons de l'oceà. A mida que vas baixant, seguint la corda que va cap al fons, vas deixant enrere el soroll i l'agitació de la tempesta. S'allunyen el moviment i la crispació. Segueix baixant cap al fons del mar, notant com la tempesta, el vent i les onades van quedant per sobre teu, mentre tu entres en la quietud sota la superfície, al fons, profunda en calma, on la tempesta no et toca. I deixa't reposar aquí, en aquest silenci, en aquesta quietud, portant la teva respiració fins al ventre. Tot i que la tempesta segueix sobre la superfície, mira si aquí al fons pots experimentar la calma i l'amplitud. Fes unes inspiracions més profundes, sentint aquesta amplitud al pit. Deixa't descansar aquí, prenent un descans de les tempestes de la vida i de les tempestes i els vents del món extern. Donant-te un temps per a la restauració i la renovació. Agafant forces en aquest espai de calma absoluta. Diu el mestre Thich Nhat Hanh: hi ha un lloc molt segur al que podem tornar sense importar on siguem i en el moment en què vulguem. Aquest lloc és l'illa del nostre veritable jo. En el nostre interior hi ha una illa segura a la qual podem tornar, on les tempestes de la vida no ens sacsegen. Respira profundament, mentre et recordes que pots tornar a aquesta quietud sempre que ho necessitis i que això et nodrirà per gestionar millor les tempestes externes. En els últims instants d'aquesta pràctica, mira a veure si vols seguir respirant la calma i l'amplitud on estàs, o si prefereixes canviar a postura fetal per algunes respiracions.
I després, quan et sentis a punt, sense cap pressa, ves trobant algun moviment als dits de les mans, als braços i a les cames, estirant el cos i obrint els ulls quan ho sentis.